el Miquel Castilla, però ell no ha pogut assistir, amb el que ens ha demanat que en el moment de la presentació fessin constar que ell en aquest tema, en aquest assumpte que, com veureu, us ha entregat és el tema del quart cinturó i el tractament que està tenint, doncs ell també estava d'acord amb el que plantejaven tots plegats. La introducció que us faré diu-vos que el quart cinturó, tot i que les posicions dels que aquí estem sentats, com a del PP, tots sabeu que són diferents, en un moment determinat, a l'Ajuntament, i quan parlo d'Ajuntament parlo de tots els grups polítics, comencen a funcionar a través d'unes mocions que es presenten i que s'aproven en el plenari. A partir d'aquí, el posicionament de l'Ajuntament de Viladecavalls és un, i nosaltres, com veureu, ens admirem molt els acords d'aquestes mocions, independentment que cada grup, evidentment, tracti el tema de manera diferent. I a partir d'aquí, si no això, la intervenció, comencem explicant o... La veritat és que no estem gaire acostumats sobre el tema de fer rodes de premsa conjuntes, doncs va ser aquestes coses. Sí, és que a més aquesta roda de premsa té una significació també especial, per el que diu la Glòria. No es fa molt sovint ni és, diguéssim, molt normal amb aquest Ajuntament que públicament se signifiqui un plantejament que sembla a tothom que hi és unitari i nosaltres, almenys aquí, ho diem que ho és. Ho és perquè tot el que ho direm, fins i tot, ho comparteix Convergència. És a dir, tot el que hi parlarem està dintre dels acords generals que ha pres l'Ajuntament a la llarg del temps. I per tant, aquests acords que hi són per unanimitat, tot el que hi parlarem, se situen en aquest marc. Llavors també vam plantejar-se en el seu moment l'aportació de Convergència. Són per unanimitats. I parlarem del compliment d'aquests acords i l'actuació del grup de Convergència i el seu alcalde.